Aquest simple gest amb el telèfon mòbil permetrà als usuaris de vehicles elèctrics recarregar les bateries a la Garriga. L'empresa Estabanell Energia ha presentat aquest dimarts una instal·lació que pretén fer visible l'aposta per una energia neta com l'elèctrica. Tornar a omplir el dipòsit elèctric serà gratuït i només demanarà l'ús d'un telèfon mòbil i registrar-se a la web e-mobilitat.cat. Nosaltres hem ideat un sistema, que és el primer i únic, amb un codi QR. Arriba una persona, s'ha d'implantar amb un mòbil intel·ligent, ho posa davant i llavors automàticament el detecta a la nostra pàgina web i s'inscriu a la nostra pàgina web. Llavors, una vegada està localitzat, el sistema s'obre, posa el QR, s'obre i ja carrega. De moment està previst que utilitzin al punt 2 vehicles cada dia, una xifra que s'espera que augmenti progressivament. A la vegada, l'Ajuntament de la Garriga començarà a incorporar transports moguts amb energia elèctrica a la seva flota de vehicles oficials. Ajuda a sensibilitzar i a posar, diguem, en valor doncs, que el vehicle elèctric existeix i que des de l'Ajuntament de la Garriga hi apostem, no? Hi apostem des del moment en què ja fa temps que varen bonificar la taxa de vehicles, doncs, els vehicles elèctrics. Aquest punt de recàrrega s'afegeix als que Estabanell Energia ja té a Granollers i a Tona i es completa la primera fase del desplegament de l'eix Vic-Barcelona pel que fa a mobilitat elèctrica.